ya. Vale. Venga. Ya apuntaste. Venga, darrere. M'he de pintar algú davant? Pintar algú de costat? Oh, que guapo! Mira, cap al blau. Un minut. Que guapo! Olé! Mira para allá, mira aquí de ara, el director. Aquestes mànigues també has de pintar alguna cosa, Aquesta ha quedat guapo, No està acabat, Ara, les mànigues no hi ha res, que sigui una estrella o alguna cosa, mira. Sí. Ja fa més pintura, pinta-li més. Ja faré rato, pinta-li una ratapinyada. Mesclar. No, mesclar no. Vinga, pues dir rosa, però... Mira, no ho sé, xata. Mira aquest. Però cosa petita, Vinga, Vale. Quant de temps tu? 2 minuts i mig. Vinga, molt va per salut, ¿Qué? Shinji, ¿no quieres pintar algo? Venga, coge un color. Coge el azul o alguno que te guste. Escoge que quieras. Ya, naranja no tengo. Los pantalones, no, los pantalones también pueden pintar. Coses guapes, De aquí cap a baix. Les butxaques no. Vale. Allà tenia un color molt guapo que ningú l'ha Mira, ja agafava aquell color que era el lloc del cor. No. Mira, Allà. color vermell. Aquell d'allà, agafava aquell color, veniu. Vinga, vols pintar alguna més? Què vols pintar, tu? Espera un moment. Espera. Una factura de classe. Què? Quan queda? Un quart d'hora. Atur? Toni, Antoni, atur?